prometo, per imperatiu legal, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor pel qual he estat elegit, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut, com a norma institucional bàsica de Catalunya. També, sotmès únicament a la voluntat popular dels veïns i veïnes d'Olot, em comprometo a treballar pel benestar, la igualtat, la independència i la justícia social als Països Catalans. Així com, i per expressió democràtica, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del Govern de la Generalitat de Catalunya per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Si vol prendre possessió, la primera cosa, senyor Massanella, Raül, és desitjar-li molt d'èxit en el desenvolupament de la seva tasca com a regidor, que estic segur de que serà així, desitjar-li de que aporti moltíssimes coses en la millora de la qualitat de vida dels nostres conciutadans, que és l'objectiu que tots els que estem assentats aquí, amb la visió que puguem tenir, doncs ens proposem quan ens assentem aquí, i segur que trobarem mil ocasions en divergir, en convergir, en trobar-nos amb molts acords. Espero que tot el que fem doncs sigui en benefici d'Olot i dels olotins i les olotines. No sé si vol dirigir-nos unes paraules o... Seré molt breu. Sí, simplement donar les gràcies a en Lluís, en Lluís Rubió, per la feina que ha fet i per la que fa i la que segurament continuarà fent. També donar les gràcies a l'Assemblea d'Olot per la confiança que en el seu moment van dipositar en mi. No cal dir que també dono les gràcies doncs, a la meva família per fer-me estar aquí, i si em permet, senyor alcalde, una petita llicència, he de fer una salutació als meus alumnes que m'estaran mirant per streaming, perquè m'han dit que no m'ho perdonarien si no saludés. Moltes gràcies. Molt bé,